Senyor Dani, enhorabona, Moltes felicitats. que has aplegat a una molt bona edat, que jo ja he tingut. Saps el que vols. I el que no vols. I en qui vols estar. I en qui no vols estar. Disfruta de tot el que et faça feliç. I cuida i tingues faena en els teus nets i netes. Bueno, Dani, feliz cumpleaños. 70 años son muchos. Espero que cumplas muchos más, que puedas seguir leyendo muchos libros y escribiendo muchos artículos y libros y todo lo que se te ocurra. Bueno, enhorabuena y que lo pases bien el día de tu cumpleaños. Felicidades. Bueno, Dani, hem tingut molta sort de conèixer-nos, la veritat és que sí, està superbé, i de coincidir en una molt bona part de la nostra vida, i això és magnífic, i ara coincidim en molta més part de la nostra vida, que la que ens queda, que serà feliç i estupenda i fructífera, i ha sigut tot un plaer. Moltes felicitats. Happy birthday, Dani, i que compleixis molt més i amb bona salut. Molta felicitat, Dani, i no sé, només aquest any és l'últim de pandèmia, de segur, i farem moltes dinars, menjars, estic a la vida, una carreta, i res, molta salut i vagi tot molt. Molt bé, anarem acumulant les reunions i els mitjares que ens falten i esperem totes de poc coincidir aquest programa. Un fort abraç. Fins aviat. Bye. Bye. Daniel, en un aniversari tan destacat com aquest, ens complau dir-te que ens agrada molt gaudir de la teua amistat i volem desitjar-te un feliç canvi de categoria, de sub-70 a sub-80. Daniel, moltes felicitats. Moltes felicitats, Dani. Felicitats. Has fet 70. Esperem que te queden molts més. I que pugues gaudir, igual que nosaltres, dels teus nets. Els 70 són el començament de tot. Són els 30 d'ara. On se fan les millors obres. Joan de la Nucia va pujar a cims més alts. I Pere el del Campello va fer les obres fotogràfiques més impressionants de tota la seva vida. Esperem molt de tu. Vale, disfruta, adeu. Hola Dani, dicen que cumples unos cuantos años. Y en estos momentos en los que ciertas ideas no están muy de moda, coherencia, perseverancia, responsabilidad, sencillez, me parece que esas son las ideas que a ti te definen. Sigue como siempre. Un fuerte abrazo de mi amigo. Moltes felicitats, Daniel, en el dia del teu 70è aniversari, que en complisques molt més i continues tan flamenco com sempre, que això està molt bé, donar canya a la gent. Molt bé, Daniel, has arribat als 70 anys i jo te recomano que llisgues el llibre de Daniel perquè el 70 apareix molt en el llibre de Daniel i com que tu eres, no cal que ho diga, doncs mira-te'l per molts anys, molta felicitat i que ens acompanyi la salut, que és molt important en aquesta última etapa de la vida. Molt bé. Bon dia i per molts anys. I per molts anys, que t'ho passes molt bé i disfrutes des que pugues i des que estiguen per Alacant. Adeu, bon dia. Adeu. Pot ser que arribar en bones condicions als 70 anys no tinga molt de mèrit, però mantenir aquesta inquietud per la investigació, per la recerca, per la divulgació, mitjançant els llibres que has escrit, els articles, les conferències, tant per a innovar en la didàctica i en la pedagogia en general, com per a donar a conèixer les qualitats i la història de les nostres plantes. També aquestes curiositats teues per la mitologia, la religió, els costums del poble, que per a la majoria de nosaltres ens havien passat desapercebudes. I a més, ara, amb aquesta dedicació als 4 nens. Pot ser que tot això sí que siga digne de ressaltar.
La mare Teresa de Calcuta deia que a vegades sentim que allò que fem és només una gota a la mar, però la mar seria menys sin aquesta gota. Et desitgem molts més anys i en una forma activa, per a que pugues seguir aportant-nos els teus coneixements, la teua experiència i, per descomptat, la teua amistat. Per molts anys, Daniel. Moltes felicitats. Mira, estava pensant l'altre dia que resulta que fa més de, o vora 40 anys que ens coneixem. Tu recordes quan vaig anar a l'Institut Miguel Hernández, quan jo era un pipiolet i tu eres un jovenet, i des d'entonces mira que hem fet coses, xerrades, llibres, capítols, articles, però molts n'hauran fet, una muntona, no? I és que ens queden per fet. Bueno, que simplement una abraçada molt forta i moltes felicitats en este dia. Hola, estimat company. Jo també volia afegir-me a la celebració del teu aniversari. Només per desitjar-te molta salut i molta felicitat. Estic segur que la dècada que ara inicies mantindràs el teu compromís i tota aquesta energia que sempre t'ha caracteritzat. Una forta abraçada. Adéu. Dani, enhorabona per aquest any nou complit. Que siguen per molts anys, per moltes plantes i per moltes històries de la gent i les plantes. Bon dia. En un dia com el que fa 70 anys no volia estar absent, a pesar que estic per les terres de Benicàssim i Castelló. Que passeu un bon dia i un record i un agraïment per tot el que han fet per nosaltres des de l'any 80 que vaig fer punta a Alacant i després el que ens has ensenyat amb la teua transversalitat i com a bon intel·lectual crític per a tu i per a tots els altres. Una abraçada a tu i a Maria. Bon dia. Bon dia, mestre. Mestre amb mayúscules. Em diuen que complixes 70 anys. Doncs fa justament 35, la meitat, que ens coneixem. I com a aficionat a la història que soc, això hem de demostrar-ho documentalment. No? Doncs així tens. Daniel Climent, Josep Antoni Pujol, any 87. Des d'aleshores el teu mestratge se'n va fer palès. Un mestratge que anava més enllà de l'estricta erudició a través dels teus llibres. Un mestratge que transcendia aquesta erudició tendint ponts entre disciplines, entre les dues cultures, i que permetia copsar la complexitat del món en què vivim. A més, aquest vessant humanístic resulta particularment encoratjador, no? El teu compromís ferm amb la llengua, alhora que convoyant l'esperit crític, no? L'esperit crític contra tiris i troians, fugint dels llocs comuns, de les postures acomodatícies en matèria de política, en matèria d'ecologia, sempre ens fan pensar. I sobretot la generositat a l'hora de compartir la teua saviesa amb nosaltres. Sempre has estat ahí, disposat, has acudit quan t'hem buscat. Doncs no em queda només que desitjar-te que passes un bon dia i espere seguir gojant de la teua mestria durant molts més anys. T'estimem. Bon amic Daniel, avui és un dia molt important per a tu. Potser que ahir va ser-ho més, perquè ahir eren els últims dels 60, que és com jo ho vaig celebrar. Vaig preferir celebrar els últims dels 60 que els primers dels 70. Ha sigut una joia tenir-te per amic, no fa molts anys que ens coneixem, però ha sigut una plenitud d'amistat molt agradable, molt contents en tu, en la Maria i en la Joana i jo ens ho hem passat els quatre molt bé. Realment estic molt orgullós de ser el teu amic. Una forta abraçada i felicitats. Felicitats, Daniel. Tenim que celebrar-ho junts, tots, els quatre.
Un besito. Besitos, una abraçada ben forta. Daniel, feliç aniversari. Amb 70 anys tindràs un grapat d'historietes que contar, no? A mi, en totes les converses en què estic, no? En tot moment se m'ocorren batalletes que contar. Però sovint dic, esta no la conte, esta me la guarde per una altra ocasió, perquè si no és massa abuelo a ser bolleta, no? Que soc. A tu no passa una cosa semblant? Bé, felicitats i visquen les bones batalletes, que tu en saps un grapat, no? Una abraçada de part dels amics de d'allà al peu. Salut. Dani, per molts anys de vida, de família i d'etnobotànica en la qual tu ets una autoritat. Moltes felicitats. Moltes felicitats per aquests 70 anys tan venduts i aprofitats. Felicitats. Moltes felicitats. Hola Daniel, molt bon dia o bona vesprada, no ho sé en quin moment podràs veure això com diuen en les pel·lícules. Bé, només dir-te que m'han atracat i com que quan en un atrac has de defensar-te vaig a recitar-te un xicotet poema que em va agradar molt quan el vaig llegir ja fa algun temps i és el següent, diu així: ja als 6 anys tenia una espècie d'obsessió per dibuixar la forma dels objectes. Però quan vaig complir 50 havia publicat una infinitat de dibuixos. Però res del que he produït abans dels 70 té cap valor. Als 73 vaig aprendre una mica sobre la verdadera estructura de la natura, dels animals, de les plantes, dels arbres, dels ocells, dels peixos i dels insectes. Quan tinga 80, per consegüent, hauré progressat encara més. Als 90 penetraré en el misteri de les coses. Als 100 hauré aconseguit, sens dubte, un estadi meravellós i quan tinga 110, tot el que faça, ja siga un punt o una línia, estarà viu. Pregue als que visquen tant com jo que verifiquen si complisc la meva paraula. I este poemeta el signa un dibuixant, un pintor japonès, a l'edat de 75 anys, i diu ell: jo, en un moment donat del meu temps, no, al que li diem Hokusai, i al que anomenen avui en dia el vell boig per dibuixar. I és ja dic, un poemeta de 1835. Bé, només dir-te que llarga vida al rei, encara tenim marge de maniobra per a fer moltíssimes coses i sobretot i especialment per a disfrutar i gaudir, com estic fent-lo jo en aquest moment, de tota aquesta saviesa i humanitat que contínuament estàs desprenent i radiant en tots aquests vídeos que puges o en qualsevol article que publiques. Així que molt agraït per fer-me partícip de tota aquesta història en la que estàs vivint i una gran abraçada en el dia d'avui. Fins ara. Hola Daniel, ja hem vist en el calendari que has nascut entre Sant Antoni del Porquet i Sant Vicent Màrtir, i a més el mateix mes en què va néixer el Botànic Cabanilles. No està mal, tenint en compte les teves aficions. Abandones el 69, un número divertit, y entres en el 70, un número redó y bien bonito. Hola Daniel, muchas felicidades. Te deseo que pases un feliz día junto a todos los tuyos. Ens ha dit un senyor Vilé que fas 70 anys. No dubtem que estan plens d'aventures i coneixences. Home, no dubtem perquè t'hem conegut des de fa molts anys i hem compartit moltes d'aquestes aventures i moltes d'aquestes coneixences. Escoles d'estiu, excursions, però també molta festa, molt de sarau, moltes il·lusions. Sopars i dinars a cabassos.
i alguna beguda com cava i vi. Per tant, en el teu 70 aniversari, per molts anys... Per molts anys, Dani! Dani! Felicitats! Hola, Dani. Per mi ha estat una sorpresa que tu fores més jove que Maria i jo. Resumiré. Dir-te en 10 segons que la teva saviesa, la teva socarroneria, el teu saber estar, les teves troles, han estat per mi una vitamina constant, un aliment intel·lectual. Al llarg de 50 anys m'ho has donat i espero que esta amistat profunda, immensa i meravellosa que tenim dure i durarà. Moltíssimes felicitats, crac, i continua com fins ara. Daniel, avui dia del teu aniversari, a banda de desitjar-te el millor, vull agrair-te totes les teues ensenyances, els moments compartits i la familiaritat, i sobretot el mantindre oberta la porta de la teua amistat. Gràcies per tot. Dani, en el teu aniversari te desig molta felicitat i molta salut per a poder seguir gaudint de la teua amistat i de la teua sabidoria, que ja per a nosaltres és imprescindible. Dani, moltes felicitats. Des d'ací, prop de la Serra Grossa, que és un puesto que tu coneixes ben bé, que mos l'has explicat alguna volta i que a més estimes com estimes tot el patrimoni de la ciutat d'Alacant, te desitge molt feliç aniversari. Escolta, Nadèlia, què faria Dani si es trobés amb els chapulines estos? Dani ens contaria primer l'etimologia, un poc de la seva història, no sé, alguna anècdota, alguna cosa que li semblara graciosa. I tu què faries amb els chapulines? Jo, menjant-los. Mare. Ei! Moltes felicitats! Que fer molts anys, que ja saps, que si vols menjar alguna cosa diferent, en fi, Així els tens. sempre millors acompanyats de mezcal. Això és veritat. Per molts anys, Dani, felicitats. Un beset. Este es el árbol Danielus felicitatum. Este árbol crece en las latitudes de las zonas mediterráneas del planeta Tierra, en su hemisferio norte. Y cuando baja la temperatura, produce un tipo de líquido aquí en la base del árbol. Vamos a ver si tenemos suerte. Escritos que datan de la Edad Media dicen que esta sustancia se utiliza para felicitar a los amigos. Felicidades. Felicidades, Daniel. Felicidades, Daniel. Ahora sabemos de dónde viene el nombre de este árbol, el Felicidades Danielus. Salud. Tingues sempre al cor la idea d'Ítaca. Has d'arribar, que és el teu destí, però no forces gens la travessia. És preferible que dure molts anys, que sigues vell quan fondelles l'illa, ric de tot el que hauràs guanyat fent el camí. Amic Daniel, que complisques molts més anys. Per molts anys, Daniel.
El número 70 en matemàtiques és un número compost, amb els seus factors són el 1, el 2, el 5, el 7, el 10, el 14 i el 35. Si sumem tots aquests factors, sumen 74, per tant és major que el propi número 70. A aquest número en matemàtiques se li diu que és un número abundant. Per tant, així, des de la família Salinas Pissà, es desitgem abundància en els propers anys de la teua vida, en salut i abundància en la demostració que sempre ens fas de tot el que saps i de tot el que vols aprendre dia a dia.